trombosi venosa profunda i el tromboembolisme pulmonar són malalties relativament prevalents que són causa de malaltia i de mort entre els individus que la pateixen, però el més important és que són malalties que poden ser prevenibles. Serà important, doncs, conèixer quins són els factors de risc i quines són les situacions predisponents associades a aquestes malalties. I a la vegada també serà important fer un diagnòstic precoç i poder començar un tractament el més aviat possible. Tant la trombosi venosa profunda com el tromboembolisme pulmonar són patologies degudes a la formació d'un trombus o d'un coàgul a nivell del sistema venós que dona lloc a una obstrucció de la circulació. La localització més freqüent de la trombosi venosa profunda sol ser les extremitats inferiors i quan un individu té una trombosi en una cama, el que sol notar és que se li infla la cama, se li posa dura, se li posa més calenta, pot estar envermellida, pot ser dolorosa. I en alguna situació aquest trombus es pot desenganxar de la paret de la vena i pujar per la circulació general fins a arribar al pulmó i produir el que és una embòlia pulmonar. En aquestes situacions les persones el que notaran és que tenen una sensació d'ofec que generalment és d'aparició sobtada. Els factors de risc associats a la malaltia tromboembòlica venosa solen ser l'obesitat, la immobilització, els problemes circulatoris, el tractament amb estrògens, ja siguin amb anticonceptius o tractaments per a la menopausa, diverses patologies mèdiques com és la insuficiència cardíaca, la bronquitis crònica, el càncer, després les cirurgies, els traumatismes, fractures i després situacions innates predisponents que coneixen com a trombofílies. En moltes d'aquestes situacions, els diversos professionals sanitaris se n'encarregaran d'instaurar mesures preventives i per això la majoria de gent porta heparina profilàctica mentre estan ingressats, però sí que és veritat que hi ha situacions on nosaltres podem jugar-hi un paper important, i en aquesta serà sobretot en el tema de la immobilització. Quan un individu té previst tenir una immobilització de més de 4 a 6 hores, se li recomanarà que s'aixequi, que camini, que intenti estirar les cames i que eviti sobretot d'estar molta estona amb les cames flexionades o entrecreuades. I per finalitzar i en resum, recordar que aquesta malaltia és prevalent, que s'hi ha de pensar, que és una malaltia que pot ser letal, però el més important és que serà una malaltia que serà prevenible i tractable.